ara mateix AENA té pensat ampliar l'aeroport i no hi ha cap resposta del govern amb aquest tema. Quan es va publicar aquest tema per Albert Comagre, un periodista que hi ha aquí, tothom se va posar en contra d'això, tothom va exigir congestió i ara mateix ningú diu res. Per això mateix exigim al govern balear que per una banda digui clarament què pensa fer AENA aquí, que se posicioni clarament contra aquestes obres i que si de vegades estem per l'emergència climàtica, pues, és hora de posar-se en això i d'exigir la congestió de l'aeroport. En 30 anys, les emissions dels aeroports han pujat 3 vegades, s'ha multiplicat per 3, disculpeu, ara mateix representen el 15% de les emissions d'aquí i no només depèn que arribi més turistes, no només incrementarà les emissions dels avions, sinó totes.